Pues bueno, buenas tardes a los que estamos aquí presentes. Desde el Voluntariat Social per Sant Fos os queremos dar la bienvenida a todos los que habéis decidido pasar esta tarde con nosotros compartiendo este buen rato que seguro que nuestro amigo y colaborador Xavier Conesa nos va a hacer pasar. Bueno, como todos sabéis, hoy es el Día Mundial de la Salud Mental y no hemos querido dejar pasar esta oportunidad para tomarle la palabra a Xavier. Nos ofreció hacer una charrada hoy, nos pareció una idea estupenda y aquí estamos haciendo esta videoconferencia que ha decidido titular del desànim a la depressió i del nerviosisme als trastorns, explicacions y tractament. No todo el mundo, supongo que no todo el mundo conocerá a Xavier, pero bueno, yo os hago 5 céntims, una explicación un poquito para que sepáis quién es. Xavier Conesa, como ya he dicho antes, es un amigo, un colaborador del Voluntariat Social per Sant Fos, es psicólogo de Sant Fos y se dedica a tratamientos psicológicos, sexológicos de pareja, entre otros. También es tutor de prácticas de psicología de la Universidad de Barcelona. Muy bien, Dolores, muchas gracias. A ti. Bueno, ya hemos hecho una pequeña introducción, ya han fet una petita introducció. El títol hem intentat que sigui ampli per abordar la salut mental, una introducció als criteris de salut mental, sense entrar específicament en cap trastorn específic, sinó una visió general, una visió àmplia. A veure, es considera que una persona de cada 4, al llarg de la seva vida, ha patit o pateix o patirà un problema de salut mental. Per tant, la incidència és extraordinària. Es preveu que d'aquí una dècada serà la primera malaltia a ser atesa pel món de la salut. Ja ho comença a ser, cada vegada ho és una mica més. I sí, hi va increixent. Hem de veure el tema de la salut mental com un contínuum, és a dir, com una corda que amb un extrem de la corda tindríem aquelles alteracions menors a les que tots estem sotmesos o tots som susceptibles, com serien l'angoixa, l'ansietat o la depressió, o inclús la forma menor o l'expressió menor de la depressió, que seria la distimia. A una punta d'aquesta corda imaginària tenim allò que tots hi som vulnerables. I la corda, a l'altre extrem de la corda, en les alteracions més greus, tindríem tot l'univers psicòtic i, òbviament, el món autista. Entre aquests dos extrems, des del més greu fins al més lleu, hi hauria tota una quantitat, diguem-ho així, de nusos en aquesta corda imaginària, que seria, doncs, mira, trastorns d'ansietat, depressions, alteracions obsessives, problemes fòbics, problemes de personalitat. I llavors entraríem al món psicòtic, la psicosi maníaco-depressiva, l'esquizofrènia i totes les expressions de l'esquizofrènia. Bé, el primer que cal tenir present és aquesta vulnerabilitat, diguem, universal a la que tots estem sotmesos. Si bé parlàvem d'un contínuum, d'una corda, també és cert que és molt important establir, jo sempre dic, una paret d'acer, una paret infranquejable, que seria el que en una banda tenim el món neuròtic, que és on estem tots, i a l'altra part de la paret hi hauria el món psicòtic. Què diferencia el món neuròtic del món psicòtic? El món psicòtic, les persones, diguem, que pateixen problemes, alteracions, trastorns psicòtics, la peculiaritat és que hi ha una desconnexió de la realitat.
Aquesta línia que hi ha al mig, d'aquesta... No sé si es veu... Sí, sí que es veu això. Vale. Això que l'estic marcant seria una miqueta la línia divisòria de criteris de salut mental. Aquesta part blava, fosca, seria on està la major part de la població. És a dir, els neuròtics. Tots som neuròtics. Neuròtics vol dir que som vulnerables i susceptibles de depressions lleus, moderades o greus, o de problemes d'ansietat. Aquí estem tots. Llavors, la cosa va cap aquí, es va reduint i trobaríem persones, en aquesta franja petita, que no tenen cap alteració psíquica, res. Aquí, tots, i a l'altre extrem, persones, diguem-ne, el 2,1, en situació, diguem-ne, de màxima gravetat, el món autista o el món esquizofrènic. I aquí estaria tothom, aquí estaríem tots. Deia això de la paret, entre el món neuròtic i el món psicòtic, perquè la persona que està instal·lada en el món neuròtic, és a dir, que pot sentir depressions a èpoques, trastorns d'ansietat a èpoques, té un contacte amb la realitat i té un nivell de patiment importantíssim. Llavors, a l'altra paret, a l'altra banda de la paret d'acer, hi ha el món psicòtic. I no són dos espais, diguem-ne, transitables. És a dir, una persona que ha tingut depressions no farà un salt a convertir-se en psicòtica. I al revés, una persona instal·lada en el món psicòtic no farà un salt al món neuròtic. Però, afortunadament, avui els hospitals de salut mental, els antics manicomis, els psiquiàtrics, avui, òbviament, la paraula manicomi està en desús fa dècades, inclús l'hospital psiquiàtric, ja sabeu que és molt excepcional que una persona sigui ingressada en un hospital psiquiàtric. Ha d'estar tremendament tocada i, a més, amb risc de la seva vida. Per què comento això? Per què els hospitals psiquiàtrics estan pràcticament buits? Perquè, afortunadament, a les últimes dècades ha aparegut tot el món de la psicofarmacologia i ha sigut una eclosió extraordinària i, repeteixo, tots aquests fàrmacs i d'altres han buidat els hospitals psiquiàtrics i la gent fa vida normal i va treballar i porta una vida relativament, diguem-ho així, normalitzada malgrat la seva alteració. Això ho comento també per la paret d'acer, que persones que pateixen problemes psicòtics, ben medicades amb antipsicòtics o neurolèptics, fan vida normal. Això és extraordinari. És extraordinari. Quantes persones, si no fos per aquests fàrmacs, mira, estarem tancades en hospitals. Aquestes capsetes que hi ha per aquí, aquests productes, són segurament els més utilitzats, diguem, pel metge de capçalera. M'explicava un metge de capçalera, em deia, escolta, et pots creure que recepto més ansiolítics i antidepressius que antiinflamatoris? Ha arribat un punt en què recepto més això, tot aquest univers psicofarmacològic, que analgèsics o antiinflamatoris. Per tant, la dimensió de l'afectació a la que tots som vulnerables de patir en un moment donat problemes psíquics és sorprenent i a la vegada ens permet empatitzar i sentir-nos propers a persones que ho pateixen, perquè qualsevol dia ho podem patir nosaltres. Òbviament, en el tema de la salut mental, podem trobar aquella persona que té, diguem-ne, un problema concret, una dificultat específica que justifica el malestar. Per exemple, una separació. Per exemple, una infidelitat. Per exemple, la pèrdua d'un ser estimat. És a dir, és una concreció, és una
alteració identificable. Jo ho identifico, sé per què em trobo així, ho sé, perquè se m'ha mort la parella. I estic així, depressiu, i molt angoixat. Clar, quan el problema és aquest, avancem, traiem la pedra del camí, traiem el conflicte i segurament la persona seguirà avançant. Hi ha altra situació, que és la de la dreta, on no hi ha pedres en el camí, sinó que ja és una boirina, una pols, diguem que es fica en l'engranatge del psiquisme de l'individu. De manera que no sap què li passa i no detecta un problema concret. Només diu que no em trobo bé. I llavors, clar, parla de sensacions. No parla de problemes. Parla de sensacions. No em trobo bé. I no sé per què. M'aixeco gairebé amb ganes de plorar. I no m'ha passat res en les últimes setmanes, en els últims mesos. Res. I no puc dormir. I a la feina no puc rendir. I aquí entraríem amb el tema de que els fenòmens psicològics o les alteracions, diguem que no segueixen un calendari ordenat. I això és un tema que en les teràpies, en les consultes, sempre ho hem d'explicar bé. Per què jo, ara, que tot em va bé, una feina que m'agrada, amb la parella estic la mar de bé, tinc 2 nens encantadors, com és que tinc ara una depressió? No m'ha passat res, ni ara ni en els mesos anteriors. Per què? Llavors s'ha d'explicar que els processos psicològics no segueixen un calendari ordenat. És a dir, una depressió no ve explicada per allò que em va passar la setmana passada. Poder s'explica a través d'una biografia o d'un gota a gota de cada dia o d'una forma de prendre amb les coses o d'un funcionament psíquic específic que ha possibilitat que hi ha depressió. Però no passa res. No ha tingut ni cap separació, ni cap accident, res. I aquella persona es desespera, òbviament, perquè no sap què atribuir-ho. Quan anem organt a la seva biografia i fem, diguem, psicoteràpia profunda, pot arribar a entendre les raons que justifiquen aquell malestar. Una forma d'entendre que els processos psicològics no segueixen, o les alteracions psicològiques no segueixen un calendari ordenat, és un exemple que sempre poso. Una noia que ha tingut un abús, posem per cas, als 17 anyets, o als 16, resulta que coneix un noi i porta els anys següents una vida afectiva, amorosa i sexual sense cap problema. Ho porta a la mar de bé. Com si allò s'hagués oblidat, com si el trauma s'hagués oblidat. I paradoxalment, als 35 anys, 37, 40, és igual. Descobreix que no suporta que li toqui el marit, que no suporta la possibilitat de tenir relacions sexuals. Però què m'està passant? Clar, és això que dèiem, que no hi ha un calendari ordenat. Va quedar guardat això en el seu inconscient, esperant emergir en moments de vulnerabilitat o en moments de fragilitat. El seu inconscient ho tenia guardat, com si fos un disc dur que emmagatzemava la informació i estava allà esperant. L'inconscient a vegades el representem com un notari, molt seriós, que pren nota de tot. Tot allò que l'individu ha viscut, ha pensat, ha sentit. I està tot aquí anotat. Això és el nostre inconscient. El nostre conscient, òbviament, és tot allò que pensem, que diem i que fem. Tot allò que som conscients. Però de tant en tant l'inconscient ens juga males passades. A vegades benèvolament i generalment en forma de trauma. Aquesta noia, per exemple, el seu inconscient tenia ben guardat el tema de l'abús. I als 37 anys, l'inconscient, diguem que va deixar anar un full, el full del record del trauma,
I aquella noia, als 64 anys, no suporta això que us comentava. I vinga, i va al psicòleg o al psiquiatre a veure què li passa. I aquí hi ha el repte terapèutic de que pugui superar el trauma, malgrat que aparentment el tenia oblidat. Bueno. Perdona, Xavi. Digues. Yo quisiera hacerte una consulta. Comentas que el subconsciente lo guarda todo. O sea, Sí. perdón, el inconsciente lo guarda todo, ¿vale? O sea, es el notario que evidentemente él está tomando nota de todo lo que nos ha pasado. Pero yo creo que el ser humano somos todos, bueno, sí somos muy inteligentes y muchas veces borramos todo aquello que nos ha hecho daño. Sí. Y creemos haberlo borrado. Y creemos que eso ya está borrado y lo hemos olvidado. Entonces, la situación que tú exponías, una chicota, una niña que ha tenido abusos en una etapa joven, que a los 30 años vuelve o tiene algo que evidentemente tiene que ser provocado por algo que en principio a lo mejor ella no se acuerda. A lo mejor puede haber motivos, o sea, pueden haber comportamientos que evidentemente lo que tú decías, ¿no? Ostras, me encuentro mal, tengo malestar y no sé por qué, porque ahora estoy viviendo una etapa bien, feliz, no tengo ningún problema. Entonces, volver atrás, a lo mejor es que volvemos a repetir, hasta nosotros mismos hemos borrado eso que nos ha hecho daño y por lo tanto no sabemos que existía y que el notario había tomado nota y ahora nos está devolviendo esto. Entonces, en estas situaciones, evidentemente supongo que aquí es donde está la labor del psicólogo, ¿no? Porque entonces si tú te encuentras mal y no sabes por qué estás así, claro, la primera cosa que vas a hacer es ir al médico de cabecera, ¿no? Exacto, sí. De salud, sí. Me encuentro mal, voy al médico de cabecera. Entonces, el médico de cabecera, ¿qué nos dice? ¿Qué nos hace? ¿Nos deriva directamente al psicólogo? ¿Cómo funciona estas directrices, este camino? Sí. Claro, volveríamos a aquella diapositiva del principio. Creo que era antes de que hicieras la presentación, que las emociones reprimidas nunca mueren, están enterradas vivas i saldran a la luz de la peor manera. Clar, el metge de capçalera, quan se li presenta aquell noi, aquella noia que es troba malament, que té trastorns d'ansietat o una depressió, clar, òbviament, la seva prioritat és evitar el patiment i l'angoixa d'aquella persona, que deixi de patir. I li facilitarà un antidepressiu o un ansiolític, o possiblement les dues coses combinades. I aquella persona, a les 2-3 setmanes, que és la que triguen en fer efecte els psicofàrmacs, es trobarà francament bé, es trobarà molt bé, i anirà prenent aquests fàrmacs durant mínim 6 mesos. Màxim, no se sap, depèn. Clar, el metge, i tornem al tema d'abans, diguem-ne la màgia dels psicofàrmacs, ha aconseguit donar a aquella persona qualitat de vida, ha aconseguit que no pateixi, ha aconseguit que vagi a treballar, que es relacioni amb normalitat, però és com si hagués ficat un matalàs que tapés traumes del passat. I aquí està, diguem-ne, el gran repte. Mireu, se sap que entre el 60 i més aviat, més cap al 70% de les visites al metge de la capçalera tenen un origen emocional i no físic, perquè el cos s'expressa. S'expressa i, a més, ara se sap d'una manera molt curiosa. No s'expressa de manera aleatòria o fruit de l'atzar. Moltes vegades, quan aquella persona, com tu dius, va al metge de capçalera perquè, diguem, té problemes digestius, el metge li donarà el fàrmac adequat, algun fàrmac perquè pugui digerir bé. Però és molt possible, atenent aquest 70%, que aquella persona se li hagi indigestat determinada situació. La relació amb el jefe, se l'hagi indigestat un conflicte familiar o social. I aquesta indigestió no és casual que se somatitzi en l'estómac. O aquella persona que la seva somatització és: escolti, doctor, miri, és que em fa molt mal el coll. Vinga, prenguis aquests fàrmacs i veurà com millora. És segur que millora. Però tampoc és
atzarós que sigui el coll l'expressió, la gran pregunta seria vostè potser té alguna cosa atragantada. Què té atragantat? Igual vostè té atragantat el seu jefe. El té atragantat. Té el coll atragantat. I la persona diu que li costa passar saliva i que li costa la deglució. I li mira el metge del coll, no sé, no li veig res, però prenguis això i segurament millorarà. El que millorarà segurament serà amb ansiolítics, perquè és molt probable que sigui una somatització. Mal d'esquena, el mal a les espatlles. Escolti, doctor, que tinc moltes contractures, que em fa molt mal l'esquena. Vinga, uns antiinflamatoris, tal, un relaxant muscular i, òbviament, el segon dia està com una rosa. Però la gran pregunta seria quin pes està portant vostè a les seves espatlles últimament? Poder no pot amb tot. Estrès, la hipoteca, la feina, la dona que no l'estima, el nen amb molts problemes. Em pesa molt això a l'esquena i somatitza amb un pes a l'esquena. L'expressió psicosomàtica vol dir que el cos expressa emocions. A vegades sol ser molt espectacular. Jo recordo fa molts anys una dona, una noia, que va quedar embarassada i aquell embaràs no el volia, aquell naixement no el volia ni veure. No volia ni veure el seu bebè, perquè era un embaràs accidentat, el pare, etc. Un embaràs no volgut en absolut. Deia que no volia ni veure. Per determinades circumstàncies no va avortar. Doncs mira, quan va entrar a quiròfan, etc., va perdre la vista i la va recuperar al cap d'un parell de dies. El neuròleg, l'oftalmòleg miraven, caram, és que no veiem res, cap anomalia, ni el nervi òptic, ni res. Probablement, i subratllo, probablement, era una somatització, perquè no volia veure aquell nen. El seu inconscient, programa la diapositiva d'abans, no volia veure aquell nen, que era possiblement fruit de, no sé, d'un horror o d'una situació molt desagradable. No, el volia veure i es va complir. No, el va veure néixer. Bé, això cauria això últim molt en l'anècdota. Els referents anteriors, que són universals, es refereixo que les somatitzacions més universals quines són? Les respiratòries i les digestives. Metge de capçalera, doctor, escolti, és que no respiro bé, sembla que m'ofego. Ja ho sabem. La primera expressió de l'angoixa és que em costa respirar bé, perquè m'ofeguen les circumstàncies. Visco ofegat, estrès a la feina, no tinc temps per descansar, treballo 12 hores, és que m'ofego. I té símptomes d'ofec. I el metge, clar, farà el que podrà. Clar, ja és lindar amb l'excel·lència que el metge sigui prou hàbil per dir, vagi vostè al psicòleg. Clar, primer ha de descartar. Ha de descartar temes orgànics. I bé que fa. I bé que fa. I habitualment el tema psicosomàtic és l'última opció a contemplar. Bé, aviam. Podeu interrompir-me sempre que vulgueu, com ha fet la Dolores. Què més podem comentar? Exacte. Bé, aviam, parlàvem d'aquesta corda, des de l'ansietat, l'angoixa, fins a l'autisme, que estava a l'altre extrem. Només amb les paraules podem crear o millorar una depressió. I això ens portaria a que les paraules construeixen realitats. Avui se sap, perquè avui tot s'explica a través de la neuroimatge, avui se sap, per exemple, que una persona que té una depressió i la depressió evoluciona i evoluciona, es va reduint el tamany d'una part del cervell que es diu l'hipocamp. Es va reduint. I no es va reduint per l'edat. Es va reduint per la depressió. Per tant, això va ser, diguem-ne, un descobriment espectacular. Perquè, clar, ja no s'ubicava la depressió o la tristesa
com una sensació volàtil, sinó una expressió absolutament física, orgànica i ubicada en un punt del cervell. I, òbviament, aquella persona, quan començava a prendre antidepressius, portava una vida social més alegre i s'activava i feia exercici, l'hipocamp tornava a recuperar el tamany adequat. Per tant, el món psíquic se sustenta sobre el món neurològic, sobre el cervell. No són només pensaments, sensacions, que floten, sinó que té una ubicació. Només amb les paraules podem crear o millorar una depressió, òbviament. Una persona o dues persones que apreciem i que tenim confiança en elles, uns amics íntims. En un moment donat ens trobem i et diuen: mira, escolta, no estem a gust amb tu, preferiríem no veure més vegades, ens incomodes, intentem, ja ho has vist, veure també impossible, no és gens agradable estar amb tu. Si aquella persona és sensible, home, és molt probable que desenvolupi una depressió. I fixeu-vos, no ha passat res, ni un accident de cotxe, res. Ha hagut només paraules. I les paraules han construït realitats físiques. Allò que dèiem, aquesta persona desenvoluparà possiblement una depressió o un estat d'angoixa important i l'hipocamp es reduirà de tamany. També una altra part del cervell que es diu l'amígdala. Clar, si amb les paraules podem construir la depressió, aquí ve la labor de la psicoteràpia. Només amb paraules podem resoldre una depressió. Clar, davant de les depressions, què ens diu l'OMS? Que l'abordatge ha de ser dual. És a dir, que cal donar antidepressius i cal una psicoteràpia. I aquella persona avançarà amb les dues muletes i no anirà de tort. Avançarà amb les dues muletes, amb la perspectiva de que, mica en mica, a mesura que el temps vagi passant i les dues teràpies funcionin, anirà prescindint de les dues muletes. I cada vegada les sessions amb el psicòleg es van distanciant i cada vegada prendrà menys mil·lígrams del psicofàrmac X. Pel que fa a les alteracions menors, òbviament tenim l'ansietat i la depressió. I aquí tenim un aspecte interessantíssim i és que jo sempre dic que l'ansietat i la depressió és una moneda de dues cares. És a dir, no hi ha l'ansietat sola. Vostè pateix ansietat, diagnòstic ansietat o diagnòstic depressió. No. Quan fem informes, actualment posem síndrome ansiós depressiu, perquè sempre van juntes. En qualsevol cas, una té més poder que l'altra o una arrossega a l'altra. Per això és molt important saber quina és la que predomina per fer un bon tractament. A veure, què diferencia l'ansietat de la depressió? I això és importantíssim. L'ansietat o angoixa, que en l'àmbit psicològic són sinònims. Una persona que pateix ansietat té una preocupació excessiva, perquè l'ansietat està connectada amb el futur, amb la por, amb allò que vindrà, amb el descontrol de què puc arribar a pensar i sentir. L'ansietat va lligada al pessimisme. No tinc confiança. Ho veig tot negre. L'ansietat va unida a pors generalitzades i canviants. L'ansietat va relacionada a la pressa. Això és molt interessant. Persones que van accelerades per dintre. I això a vegades costa entendre-ho. Què? Que pateixes l'ansietat? Si se't veu molt tranquil. Si se't veu que bellugues a poc, que mires tranquil, no em crec que tingués ansietat. No, perquè és un altre tipus de pressa. Diguem que és una pressa interna, íntima. Una persona que és molt de pressa i agitada igual no té trastorns d'ansietat. En canvi, paradoxalment, una persona que aparentment ens transmet tranquil·litat i calma, doncs igual pateix ansietat i està prenent molts ansiolítics. I ningú ho diria.
L'altra expressió de l'ansietat és la hiperactivitat neurovegetativa, és a dir, que el cos s'expressa, allò que dèiem, amb taquicàrdies, amb sudoracions, amb sequedat a la boca, tot el sistema neurovegetatiu. L'ansietat, fixeu-vos, són 5 criteris. La depressió també són 5 criteris per diferenciar-ho de l'ansietat. La depressió ve definida per la tristesa profunda i especialment els matins. Pel depressiu, el pitjor moment del dia és el matí, quan es desperta. I el millor moment del dia és cap al tard, cap al capvespre. No es reconeix. Caram, trobo força bé. I aquest matí és que no podia ni caminar. Depressió, ganes de plorar. Ganes de plorar sense que res ho possibiliti. Ganes de plorar sense que m'hagi passat res. No he tingut cap disgust. Però pot més unes ganes irracionals de plorar. L'anedonia, no sentir plaer. Abans de la depressió, jo gaudia de les pel·lícules, d'algun tipus de música, de passejar per la naturalesa, però desapareix la capacitat de sentir plaer. I això, òbviament, és desesperant. No trobar, plaer en res. Òbviament, la desesperança. Això ho connectaríem amb les poques ganes de viure i això ho connectaríem, en alguns casos, amb el suïcidi, amb els casos més extrems, òbviament. No sé si ho he dit abans o a la introducció, no recordo. Abans que estiguéssiu connectats, no recordo. La primera causa de mort entre joves en la franja de 15 a 21 anys, la primera causa de mort és el suïcidi. Però, òbviament, d'això se'n parla molt poc. I se'n parla molt poc intel·ligentment per evitar l'efecte contagi. Una vegada, fa anys, vaig tenir en teràpia, un conductor del metro de Barcelona. I m'explicava, la gent no ho sap, però cada dia hi ha un suïcidi a Barcelona. Imagina, tantíssimes vies, tantíssimes estacions. Però clar, per saltar pels megàfons, el metro viene con retraso por problemas técnicos. Cada dia, de promig, hi ha un suïcidi. És extraordinari. Per tant, imagineu-vos el valor que li hem de donar a la depressió o a la salut mental en general. Ciutats, poder, no sé, més grans, m'imagino Nova York, amb molta més línies ferroviàries, igual, en fi, el tema del suïcidi. L'altra expressió de la depressió és el cansanci. Estic cansat i no tinc motiu. Un cansanci desproporcionat. Ja m'aixeco cansat. Ben dinat, si no dormo és que no. Estic esgotat i no he fet res, no he fet cap exercici. Això són les alteracions menors. Això, bé, sempre m'agrada posar-ho, que a vegades la màquina de tren és la depressió, que arrossega uns vagons, que són l'ansietat, sensacions d'ansietat, però el motor és la depressió, que s'ha de tractar, per tant, la depressió, perquè l'ansietat millori. I a vegades és al revés. L'ansietat és la locomotora, que arrossega sempre depressions. Per tant, òbviament, s'ha de tractar l'ansietat perquè la depressió millori. Recordo en una xerrada que vaig fer, va sortir un jove que va dir, però escolti, això que l'ansietat i la depressió van unides, a mi no em passa. Perquè jo vaig a un psiquiatre, em va dir que tenia ansietat i em prenc medicació i l'ansietat m'ha desaparegut i no tinc depressions. A veure, per què no m'expliques? Digue'm què és el que prens. Doncs prenc aquests ansiolítics, i també prenc paroxetina. Bé, la paroxetina és l'antidepressiu possiblement més utilitzat. Clar, a mi em va saber greu dir-li, home, no tens depressions perquè el teu psiquiatre, molt intel·ligentment, t'ha posat un antidepressiu per garantir que no sentis la depressió. Però si treus la paroxetina, si treus l'antidepressiu de tot el que prens, descobriràs que l'ansietat i la depressió van sempre unides. Clar, el fenomen ansietat-depressió van molt unides o van vinculades a temes temperamentals. Hi ha persones
que són líquides. Ara s'utilitza molt el terme líquid. Persones líquides contra persones sòlides. La persona sòlida, imaginem un edifici, clar, quan té un impacte, un edifici, per la seva solidesa, apareixen esquerdes. O igual es trenca mira, com les Torres Gemeles. No flexiona. La rigidesa fa que ens trenquem. Aquella persona que tendeix a esquemes mentals rígids és susceptible de trencar-se. I, òbviament, hi ha persones que es trenquen moltes vegades al mes o moltes vegades a la setmana. En canvi, hi ha altres persones que no són tant com arbres, són més aviat com les canyes, que flexionen. Són persones que diem que són més líquides, que s'adapten al recipient, que malgrat l'adversitat, mira, puc adaptar-me. No em trenco, exacte, aquesta és l'expressió. Soc líquid, per tant, no em trenco. Això sempre la gent es sorprèn quan poso aquesta diapositiva. És una forma molt gràfica d'explicar que davant la problemàtica psicològica que tinguem, sigui una depressió, un trastorn d'ansietat, un problema al límit de personalitat, una fòbia, una obsessió, un problema sexual, etc., a mesura que anem traient les capes d'allò que li passa, em costa relacionar-me amb la gent, no dormo bé, anem traient capes, anem arribant al nucli de la seva. I és curiosíssim, perquè independentment de la problemàtica que presenti el pacient, en el nucli sempre hi ha la mateixa sensació. Quina és? La por. Sempre és la por. Sempre és la por. I el gran repte del terapeuta és accedir a aquesta por. Clar, por a veure'm sol. Por a que em deixi la parella. Por a que m'acomodi de l'empresa. Por a que els amics em donin l'esquena. Por a tenir una depressió. Por a que em passi com el germà que acabi amb una esquizofrènia, etc. Sempre és la por. Estic agafant diapositives de manera aleatòria, però cap problema. Tot el puzzle lliga. A veure, tractaments per a la depressió, o diguem tractaments que l'OMS reconeix vàlids actualment per a la depressió. Què funciona de debò amb la depressió? Funcionen els antidepressius. Funciona la psicoteràpia. El psicòleg. Funciona, sens dubte, l'exercici físic. L'exercici físic, de manera intensa, allò que dèiem abans, se sap que augmenta el tamany de l'hipocamp. Per tant, la depressió millora. La depressió millora molt amb l'electroxoc. Encara que tingui molt mala premsa, bàsicament per les pel·lícules, però s'està fent electroxocs als hospitals, a l'hospital clínic, etc., per persones que no responen bé a la psicofarmacologia. Clar, contra la mala premsa de les pel·lícules, que la gent tremola i sembla una cosa terrorífica, que hi ha d'haver una tortura d'electroxoc, la persona està anestesiada, arriba al matí, s'anestèsia, descàrrega elèctrica, electroxoc, a la mitja hora desperta i se'n va a treballar tranquil·lament. I de tant en tant se li farà un electroxoc. Recordo fa molts anys que havíem fet una formació, fa molts anys, i recordo el docent que deia, jo, si algun dia tinc una depressió endògena, jo em faré electroxocs. Així m'estalvio els efectes secundaris dels psicofàrmacs antidepressius. Clar, ell ho vivia, ell practicava electroxocs i sabia perfectament l'efecte. Què més diu l'OMS que és eficaç per tractar de la depressió? Doncs mira, l'estimulació magnètica transcranial, això d'aquí. Això és un tema que fa poquíssim que ha aparegut a la llum. Va néixer a Israel i són unes descàrregues magnètiques, no és un tractament invasiu en absolut, no és com l'electroxoc, el pacient està perfectament lúcid, de fet no sent absolutament res, i aquella depressió millora. Però això està, diguem, en fase preliminar, però és molt probable que d'aquí a pocs anys sigui bastant utilitzat i que estigui instal·lat en els hospitals. Un altre antidepressiu vàlid és la luminoteràpia,
és a dir, un tipus de llum molt específic que incideix sobre l'hipotàlem, que no és exactament com la llum solar, perquè s'elimina la franja d'ultravioletes. La luminoteràpia també té efectes antidepressius. Això és el que l'OMS considera que és eficaç davant la depressió. I què considera l'OMS com a tractaments vàlids per l'ansietat? Òbviament, la psicoteràpia, òbviament, l'ansiolític, òbviament, les tècniques de relaxació, específicament el mindfulness, i també l'exercici físic. No contempla altres possibilitats. I això és molt important. A veure si ho trobo. Exacte. De no caure en... Escolta, quan venen pacients que em diuen és que jo he anat prenent flors de Bach i no he millorat, és que el metge m'ha dit que prengués unes vitamines que no sé què per la depressió, és que hi ha unes herbes que em van dir que no sé què, jo faig reiki per la depressió perquè tal, és que la reflexoteràpia em va dir que... Tot això no resultarà mai una depressió, ni l'acupuntura, ni l'homeopatia, mai. És mentida. Una altra cosa és la suggestió. M'han posat unes agulles a l'acupuntor, escolta, he millorat molt de la depressió. No. La depressió ha millorat perquè ja tocava que millorés. Punt 1. Punt 2. La suggestió. La suggestió placebo té una capacitat extraordinària d'incidir en el nostre cervell. Si jo estic convençut que aquelles agulles m'ajudaran, és que m'ajudaran. Ara, des de la bioquímica, no ha incidit. En qualsevol cas, si aquella acupuntura ha millorat algú, seria una depressió molt lleu. I no per les agulles, perquè us ho dic molt seriosament. Si clavant unes agulles es curessin depressions, seria un somni. Hi haurien cues quilomètriques amb els acupuntors, igual que l'homeopatia, o la quiropràxia, o l'ozonoteràpia, o la naturopatia. Jo ho sento molt, podeu de vosaltres enfadar amb mi, però això mai s'ha demostrat que sigui eficaç davant els problemes psicològics. Home, naturopatia, òbviament. Si prenem tila i manzanilla, ens relaxarem una miqueta. Si prenem cafè, ens estimularà una miqueta. Però això no és terapèutic. Llavors, clar, amb això hem de ser molt rigorosos, perquè moltes persones són tractades per tot això perdent el temps. I clar, i d'alguna manera privant-se d'un tractament científicament demostrat que funciona. Sempre trobarem persones que diuen que los campos magnéticos me fueron muy bien y que la acupuntura al meu fill va ser una meravella i que la musicoteràpia, des que la practico, la depressió m'ha marxat. O allò que vostè tenia era molt lleu, o ja s'havia de curar, ja tocava. O bé l'efecte placebo que m'estaria. Aquí sobre, què diu l'OMS? La medicina complementaria puede ser peligrosa, ya que puede impedir que la gente obtenga un tratamiento apropiado. 2. La medicina complementaria solo debe usarse para dolencias menores y no para enfermedades más severas. Òbviament, si em prenc 4 tires em relaxaré una miqueta, però això no és resolutiu, això és pal·liatiu. Dígame. Sí. Otra consulta. Entonces, ¿la depresión se cura o no se cura? Aquesta és la pregunta del milió. Doncs mira... Gràcies. No, el que passa és una pregunta... L'interessant és que la depressió sempre té un cognom. I ens interessa més el cognom. A veure, una depressió endògena vol dir que en aquella persona s'havia alterat la bioquímica cerebral. I la serotonina, la dopamina i altres substàncies s'han alterat. Hi ha un mal funcionament. És un tema endògen, no passa res. S'ha de medicar. I aquella persona amb una depressió endògena contra una persona que té una depressió reactiva. Reactiva vol dir que fruit d'un disgust, fruit d'alguna cosa que m'ha passat, he tingut una depressió. Que potser depèn d'antidepressius també. Sigui reactiva o sigui endògena,
Possiblement el tractament seria molt similar a antidepressius i psicoteràpia. Però jo inclús us preguntaria, quina creieu que es cura més bé, l'endògena o la reactiva? Alguna resposta? Bé, veig que teniu els micros tancats. Bé, la que és més fàcil de resoldre és l'endògena. Perquè aquest desordre bioquímic, prenent l'antidepressiu X, la serotonina es regula i aquella persona pot estar anys o tota la vida prenent antidepressiu X amb la seva bioquímica normalitzada, portant vida absolutament normal. I si se li pot interrompir una setmaneta o dues l'antidepressiu, se'n ve a baix. Perquè té un mal funcionament la bioquímica. Clar, és com si fos un tema de diabetes o un tema hepàtic, del fetge. Un tema del fetge ho entendria molt bé. Doncs sí, el cervell també pot emmalaltir. Hi pot haver una bioquímica alterada. I cal psicofàrmacs que ho regulin. Si no, aquella persona, bé, allò que dèiem, acabaria en un hospital psiquiàtric de per vida tancat. Invalidada. Depressió reactiva. O bé, pel seu funcionament psíquic, és capaç de superar-la sol, o bé, li caldria un suport psicològic, o bé, afegir inclús un antidepressiu o un ansiolític que li ajudi durant una temporada a resoldre-ho. Però mira, costa més a vegades superar una depressió reactiva, i ara em poso una miqueta dramàtic. Aquella mare que perd un nen, aquell pare que perd un fill, doncs segurament arrossegarà aquest dolor o tota la vida o durant moltíssims anys. I és una reacció, és una depressió reactiva. En canvi, el tema endogen, que és només bioquímica pura, ben medicat, aquella persona portarà una vida normal. Llavors, la pregunta aquesta, les depressions es curen o són per tota la vida? Hi ha persones que han resolt depressions en 6 mesos i hi ha persones que han hagut de prendre antidepressius tota la vida. I afortunadament avui els antidepressius són tan selectius que són perfectament tolerables amb poquíssims efectes secundaris. Abans parlàvem d'allò que no serveix per tractar depressions o ansietat i, òbviament, trastorns majors. I aquí hi ha una gràfica de que les persones que opten per opcions alternatives, en primer lloc hi ha l'homeopatia, en segon lloc l'acupuntura, la naturopatia, la quiropràxia, la curació energètica, 14, medicina tradicional xina, altres, ozonoteràpia, tal. La que més s'utilitza és la homeopatia i l'acupuntura. Sabeu que l'homeopatia, pràcticament als països occidentals, no està contemplada com a tractament, encara que hi hagi metges homeòpates, però no té, diguem-ne, una validació científica. I tornem al tema del placebo. Químicament és impossible que l'homeopatia pugui millorar a ningú. Hi havia un reportatge, no sé si el vau veure, d'una periodista que investiga el tema de l'homeopatia. Es va prendre 4 pots d'homeopatia sencers. I no va notar res. Sí, també com abans. Només una miqueta de sabor dolç, perquè tenen molt de sucre o sacarina. Xavi, una pregunta. Com és que hi ha molta gent que pren l'homeopatia i diu que els va tan bé i que se senten tan bé? Home, això ja abans ja ho he explicat. D'una banda, perquè hi ha un temor a prendre fàrmacs de veritat. Es un tema de información. Es que no quiero tomar pastillas. Yo soy antipastillas. Yo no quiero depender. Las pastillas enganchan. Es un tema de informació. Els antidepressius no són addictius. Llavors, clar, davant el plantejament de yo no quiero tomar pastillas, las pastillas enganchan y no sé qué, efectos secundarios, a veure, opció B, l'homeopatia que no crea efectes secundaris. Per això tantíssima gent no pren. Perquè a la meva germana li va anar molt bé. Però és que la teva germana ja s'estava curant per si sola.
Bé, jo suposo que tots més o menys heu seguit pels mitjans d'informació aquests últims anys tot el debat sobre l'homeopatia, serveix, no serveix, tal. I bé, actualment està desestimada. I més en temes psicològics. En res, l'homeopatia no resol res. Ara no ens posarem a explicar en què consisteix l'homeopatia, però inclús l'explicació, diguem, teòrica, no deixa de ser curiosa. Perquè és una solució mínima d'una solució mínima d'una solució ínfima en dosis gairebé moleculars d'una substància X que se suposa que per temes energètics o per impregnació, doncs mira, aquella persona millora de la sintomatologia. Millora de la sintomatologia perquè ja tocava que millorés. Perquè una cosa que sovint perdem de vista, la major part de les, diguem-ho així, no diré malalties, però de les malalties menors, la major part de les malalties menors tendeixen a curar-se soles. I els medicaments ajuden o fan que aquella persona millori abans. Dic malalties menors. Acostumen a curar-se soles. Clar, que tenia la grip, que no sé què, però vaig prendre homeopatia i, escolta, va anar fantàstic, perquè possiblement ja tocava que la grip es curés. Aviam. Què més podem explicar? Per què? Digues. Sí, jo volia comentar una cosa. Abans has dit que parlar millora una depressió. Sí. Diguem que parlar millora pràcticament tot, en la mesura que moltes vegades donem voltes constantment, mentalment, sobre el mateix. És possible que el fet de parlar justament el que fa és que com que treus cap enfora tot això, doncs t'ajudi? Sens dubte. Segurament que vau sentir parlar del Viktor Frankl, que va ser un psiquiatre que va estar al camp de concentració d'Auschwitz i que va fundar la logoteràpia, que es va dir en el seu dia, i ell va descobrir moltes coses ingressat al camp de concentració. Va descobrir, per exemple, que sobrevivien més temps o que senzillament no es mantenen en vida, en primer lloc, persones que tenien algú que els esperés o tenien alguna esperança o tenien a fora del camp de concentració alguna petita il·lusió, o uns germans o família, etc. Es mantenien en millor qualitat de vida o trigaven més a morir-se o sobrevivien. 2. Persones comunicatives, aquelles que més expressaven, que més parlaven, que més expressaven, vivien més temps. I aquí entraríem en la màgia de la comunicació, que això donaria per una xerrada sencera. O sigui, quan comuniquem, no només transmetem dades, no només transmetem informació. Quan comuniquem, establim vincles. I el nostre cervell necessita d'algun vincle íntim per poder funcionar bé. I quan més vincles íntims tingui, aquell cervell funciona millor. I, òbviament, un dels elements de la psicoteràpia, que no és només aquest, és la verbalització. I aquí tornaríem a la primera diapositiva. Tot allò que no converteixo en paraules, tots aquells sentiments que no converteixo en paraules, d'una manera o d'una altra els expressaré. O de nit amb bruxisme, o de dia amb ansietat i taquicàrdies, o amb dolor d'esquena, etc. Dic tenir bruxisme perquè és molt freqüent. El bruxisme, tots ho sabeu, és aquest raspat de les dents, possiblement per coses que no has expressat. Una vegada m'ho comentava el dentista. Em comentava, és molt curiós, em deia ell. Quan em ve una persona que és extrovertida, que és molt xerraire, que parla molt, que entra aquí a la consulta i comença a parlar, jo ja sé que no pateix bruxisme. Però aquella persona que s'ho guarda tot, que parla poc, que ve temerós i ansiós, no falla. Li miro les dents i ell m'explicava que se sap de seguida perquè els queixals són brillants. Hi ha bruxisme, els queixals brillen. Això ens dona pistes una miqueta, a nivell d'anècdota, del valor que té l'expressivitat o la comunicació.